Com si es tractés de la nit dels Òscar, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca, Raimon Guzzi, va anunciar el guanyador del Premi del Jurat de la mostra de curtmetratges, aquesta vegada inclosa en la primera edició del Festival Internacional del Vi i el Cava, al Most. El certamen es va tancar diumenge després d'un llarg cap de setmana ple d'activitats. El jurat va acordar que el millor curt de la mostra era el de Fernando Franco, Rum, mentre que Aralde d'Asier Altuna s'enduia el del públic. Pel que fa als premis Collita 2011, el gran premi del jurat va ser per Mayed Fields, de David May, i La Saison de Marie-Thérèse Chapat, de Fred Florer, es va considerar el millor documental. El millor treball de ficció va ser per a Lingo Vino, de Daniel Texter. Un año en pago de Los Capellanes, de Javier Rodero, es va endur el premi a la millor producció promocional, mentre que el guardó Arrels del Vi i el Cava es va quedar sense adornir gràcies al treball 75 anys de comerç amb el vi, que repassa la història de la botiga de vins i caves de Cal Fero. El Premi Cultura del Vi i el Cava també va tenir regust internacional, perquè va anar a parar a mans de Pierre Gouchel pel treball Georgia the Cradle of Wine. Finalment, el Premi Projecció Internacional va ser per a Terra d'Oportunitats, de Roger Roca, el retrat d'una cooperativa d'inclusió social que elabora vi. Des del jurat es va destacar la qualitat i la varietat dels treballs presentats en aquesta secció. Les pel·lícules que han arribat, que la gent ha pogut veure durant aquests dies al Most, sobretot el que és interessant és que exemplifiquen la diversitat del que hi ha avui en dia en el panorama vitivinícola mundial, diguem-ne, aspectes de promoció internacional, aspectes de biodinàmica, aspectes d'intents d'interrelació amb les xarxes socials i sobretot també de potenciar la tradició d'aquests cellers. Aquesta barreja ha estat molt interessant i de fet aquesta barreja és el que hem intentat també plasmar després en el veredicte del jurat. La valoració general de l'organització destaca que s'han complert els objectius inicials i que la primera edició del Most s'ha superat amb nota, captant l'atenció d'un públic ben divers. Considerem que el Most és un projecte de llarg abast, que aquesta era una primera edició complicada, perquè hi havia moltíssimes novetats, moltes coses que no havíem fet mai. Aquest objectiu que comentava el Manel, d'escampar-ho per tot el territori, la veritat és que a nivell de logística és difícil. Hi ha hagut coses que no han sortit del tot bé, en som conscients, però nosaltres treballem per una idea que es vagi polint i es vagi madurant al llarg d'edicions. Era important començar amb un projecte ambiciós i creiem que també de tot el que ha anat bé, el que no ha anat tan bé d'aquesta primera edició, ens dona moltes idees de cara a l'any vinent per fer un Most encara una mica més rodó. Que és un públic no sols directament implicat amb el sector del vi i del cava, també el públic cinèfil que d'alguna manera està entrant en aquests dos mons amb aquest joc que li proposàvem. Estem molt contents, sí. El ressò del festival també ha satisfet Vinzeum com un dels escenaris del Most. I crec que el museu ha aparegut en tota aquesta campanya de promoció arreu de Catalunya, arreu d'Espanya, com una entitat involucrada en la promoció del territori, involucrada en la promoció del producte que diguéssim que ens identifica, que és el vi i el cava, i en definitiva crec que n'han sortit molt beneficiats. El Most 2011 ja és història. Cineclub Vilafranca i Vinzeum, com a caps visibles del festival, ja han començat a pensar en la segona edició que ha de portar encara més implicació dels diferents sectors, més activitats paral·leles i més atractius per donar a conèixer les múltiples cares del cinema, el cava i el vi.